Museu del Suro comença la dècada dels 80, surt més d'una voluntat política que d'una base material. A finals dels 80 es comença a endegar una política d'adquisicions que va permetre obrir-lo al públic l'any 91. A partir d'aquí es normalitza l'activitat de museu i el mateix any, entre l'any 91 i el 93, esclata l'abandonament de la fàbrica de Can Màrio i esclata un moviment social que hi va haver de que no es volia certa urbanització que destrossés íntegrament el patrimoni, o pràcticament íntegrament el patrimoni industrial rellevant de Catalunya i de la vila en concret. Finalment, bastants anys més tard, el 2001, es fan les sessions al municipi i el 2012 inaugurem l'edifici del museu, allà on estem ara. Del 2012 hem passat al 2024 i hem tancat ja l'exposició permanent que sempre havíem desitjat. Però el museu són moltes més coses. El museu és recerca, el museu és la relació que manté l'Ajuntament de Palafrugell, el museu i l'universitat amb la Càtedra d'Estudis del Suro. El museu és una política d'adquisicions potent que s'ha fet d'alguna manera amb una col·lecció molt diversificada del que ha sigut la indústria surotapera històricament, que avui dia és sobretot una indústria tapera, en fi, i que també som una màquina de producció, diguem, cultural, en el sentit que generem estudis i exposicions per difondre al gran públic i tenim iniciatives d'aquesta mena i un programa educatiu també potent. Ara, amb la nova exposició permanent, tot això es potenciarà més. Ens agradaria que aquest museu fos una mica de referència per tot el sector surer català, tant des d'un punt de vista forestal, com des d'un punt de vista industrial, com des d'un punt de vista social.